Jo diria que recordo el dia de debutar amb el primer equip. Recordo un altre moment important és quan vaig quedar campió d'Espanya quan estàs en categories inferiors, amb gent que actualment encara juga, Mia Ordeig, Marçal Casavall, són companys que encara estan competint amb mi, amb altres equips, però que estaven jugant amb mi. Quan ets a la base sembla que et vas fent gran i sembla que no hagis de recordar, però quan tires enrere dius són moments que recordes molt. I també hi ha un moment que no és ben bé esportiu, però que va ser una retirada de companys que havia estat molt temps amb ells i que el dia que veia que s'acabava de jugar amb ells doncs va ser molt emotiu, no? I a part es retiraven 3 companys que tenia com molta relació i molta estima i són moments que t'emocionen, no? Faràs seguir la tradició d'hoquei als teus fills? Ho tens pensat o prefereixes que escolleixin ells? Jo diria que escolliran ells. Com que no en tinc, no ho sé, no? El que passa és que sempre penso que hi ha moments que penso que m'agradaria que fes hoquei i hi ha altres moments que penso que no, perquè sempre tindrà aquella cosa de que el relacionaran amb mi i que si el fill és més bo que el pare i tot això, aquesta pressió, no sé si m'acabaria agradant, no? No ho sé, però jo diria que, ja t'ho dic, no ho sé perquè no m'hi he trobat, però diria que triï i que faci el que ell vulgui, que és el que em va passar en el meu cas, Has comentat al principi que ets arquitecte. D'on va sortir aquesta afició cap a l'arquitectura? El meu pare tenia una mica, és aparellador i tenia una constructora, estava ficat una mica en aquest món. A mi m'agradava molt el dibuix, el que passa que també crec que el moment que decideix un, no ho sé, com a mínim en el meu cas, tampoc saps més o menys si realment el que t'agrada és això o no, no? Ho veus més ara, no? Per exemple, jo he fet arquitectura i m'apassiona l'arquitectura, m'agrada molt i disfruto molt, però quan ho vaig triar tampoc, perquè jo estava entre arquitectura o estava per fer INEF, vull dir que era com, o blanc o negre, perquè, tenia la vessant esportiva i el que m'agrada era dibuix, no? Però clar, m'agrada dibuixar, però clar, l'arquitectura alguna de dibuix té, però té altres coses, no? Que també et vaig a dir que el que m'agrada més és el dibuix i trepitjar l'obra. Però, ja et dic, quan ets tan jove, jo crec que és com molt jove i tampoc saps ben bé què vols. Perfecte, i per acabar, un recull de preguntes breus. Entrant més en el tema literatura, quin seria el teu llibre preferit o el que recordes? Tens més bones sensacions amb aquest llibre? Soc un desastre llegint, et diré que no llegeixo gaire, només llegeixo el diari d'Esports i el diari. L'últim llibre que he llegit em sembla que és la trilogia aquella de Millennium, el segon. Hòstia, no sé el nom, no sé què, de la dona que un bidó de benzina o no sé. Molt bo, molt llarg, se'm va fer etern, però boníssim. I l'altre que em vaig llegir últimament és el que es llegia en Puyol, futbolista quan estava lesionat, que era el monjo que tenia un Ferrari o una cosa així, no ho sé. No sé els títols, perquè ja ho veieu, soc un desastre llegint i la lectura és el meu, però aquests dos m'han agradat. Una cançó que et motivi? M'agrada tot. És un dels problemes que tinc com a esportista i allò, que la música m'apassiona i m'agrada sortir, m'agrada tot i la veritat és que m'escolto tota la música. El que passa que actualment, si t'hagués de dir una, a l'estar argentina competint amb la selecció, et diria una cançó argentina que és Mentiroso. És cúmbia, és un rotllo així argentí, que és cosa seva, però està molt bé. Un grup de música que segueixes o que acostumes a anar als seus concerts? La Iaia. Escombrem cap a casa. La Iaia actualment és actual, però m'agrada molt la Iaia. O els Manel, per exemple, catalans, altres, n'hi ha d'altres, però ara si m'haguessis de dir una et diria la Iaia. Un programa de televisió? L'APM. Que seria la següent pregunta, ja que et fa riure. L'APM no ho podríem ja relacionar. Sí, no, em fa riure. Normalment ric bastant, Soc una persona que intento, i m'ho diuen, la gent que ric i tot el dia estic de cachondeo i això, però em fa riure bastant tot, el que passa que hi ha moments que has de riure i hi ha moments que t'has d'aguantar una mica, no? I un programa de ràdio? Programa de ràdio, La Competència. Un programa que fan als 12 per RAC1 o alguna cosa així. Trobo un programa interessant. I a part també és així de riure, vull dir que, I per anar acabant, la pel·lícula preferida, la que hagis potser vist més cops? Pel·lícula preferida? Soc un drama, tio, perquè no me'n recordo mai.
El pianista... No ho sé, no et sabria dir una... Soc un desastre perquè no em sé ni actors, ni el tema de lectura i pel·lícula, soc un drama. I per acabar, el teu lema o la teva frase personal per motivar-te o per tirar el dia endavant? Disfrutar al màxim de cada moment. Doncs bé, gràcies Titi. I ara donarem pas a la Damaris, que ens farà descobrir els punts de vista més profuns de Titi Roca. Titi, què tal? T'hem vist una mica tranquil i jo et vull posar una mica nerviós. Llavors, a veure, veient la situació actual de la crisi i de més, com creus que serà el món d'aquí 100 anys? Serà millor, pitjor? Home, ja m'hi posaràs, amb aquestes preguntes. Jo espero que sigui millor que el que vivim nosaltres, sobretot per si hem de tenir fills i tot això, crec que sigui millor. El que passa que, de la manera que anem, el que em sabria més greu és deixar un món inferior, o sigui, un món més dolent del que tenim nosaltres, no? Que sempre sembla que hem anat evolucionant i ara tirar enrere em sabria greu, no? El que passa que veig que la tecnologia, tot el que és ordinadors i tot això se'ns menjarà, no? Jo crec que anirà per aquí, però bueno, no en tinc ni idea, eh? A més no hi seré. Bueno, qui sap. I en la nostra cultura, quin sexe creus que ho té més fàcil? Es diu molt que som els homes, anem per... Jo no penso així, que anem per davant i que tenen més privilegis i tal, i no sé què. Però jo sempre penso que les dones sempre aneu un pas per davant dels homes. Oh, gràcies. Tampoc és ben bé així, però jo soc un dels que creu que quan l'home hi anem, segons amb què també, la dona en torna. I la teva nit perfecta com seria? I perfecta és amb una dona. Sí? No, la meva nit perfecta és... Bueno, estar amb gent que... o amb algú que realment t'ompli, sigui la teva xicota, la teva dona, la teva amiga, el teu amic, sigui, però compartir moments especials amb qui realment tu vulguis, no? Jo crec que una nit perfecta o una nit especial és això, no? Compartir-la amb algú que realment tu estimes o vols estar-hi, no? Ara també et diria que hi poden haver diferents nits perfectes, no? Molt bé, i si demà poguessis despertar-te amb una qualitat o habilitat que abans no haguessis tingut, quina seria? No sé si seria una qualitat o si podria ser o no, però adonar-me abans dels errors que pugui fer, adonar-me'n abans per no cometre'ls. Molt bé. I ja, per últim, bé, si haguessis de fer un repàs de la teva vida, de quina cosa estàs més agraït? D'haver tingut, d'haver viscut? Jo diria de la família, de la gent que realment m'envolta, que m'estima molt, o així jo ho sento, i és això, no? A part d'això, si parléssim de hoquei, veure que fas feliç o que amb el teu joc o amb el que fas tu fas feliç a altra gent, no? Diria aquestes dues coses, no? I ojalà ho pugui anar fent i disfrutar-ho més temps, no? Molt bé. Titi, moltíssimes gràcies per la teva presència. I bé, doncs, aquí se'ns ha acabat el temps. Moltes gràcies una altra vegada per estar aquí veient aquest programa. I bé, doncs esperem que hagueu disfrutat. Moltes gràcies per la vostra atenció i fins la pròxima setmana.